La descriu com la darrera carta que jugava la República per guanyar la guerra, com una batalla èpica on alguns hi lluitaven per endur-se la victòria i d'altres per evitar la derrota. L'escriptora Assumpta Montellà així ho explica al seu darrer llibre. 115 dies a l'Ebre es basa en el testimoni de 7 biberons, 7 soldats que van viure en la seva pròpia carn un dels darrers conflictes de la Guerra Civil. Mentre que 6 van fer-ho des de la perspectiva republicana, un formava part de les files nacionals. Però malgrat formar part de trinxeres oposades, els soldats compartien més punts en comú del que podia semblar. Es van sentir com molt estafats, com molt enganyats, eren carta que no, perquè ni a Franco li importaven els morts, i els d'ell tampoc, ni el general Rojo doncs, veia que allò era una guerra i per tant allò és basbadera, aquesta no és la guerra. Van tenir uns drames impressionants, els va costar molt refer-se, perquè fit i fit, entre la guerra, la presó, els camps de concentració i la mili després, doncs van sortir de casa amb 17 anys i van tornar a refer la seva vida, que tenien tots 27 i 28 anys. Molts tenien por de tornar-se a enamorar, per exemple, tenien por de ser feliços, tenien culpabilitat per sentir-se doncs, que s'havien pogut sortir quan recordaven tots els companys que havien mort en allà. Una vegada més, l'escriptora ha basat el seu relat en la memòria oral, concretament a Cardedeu, i ha trobat 3 protagonistes, 3 biberons, que li han permès escriure les primeres línies del llibre des d'una perspectiva més humana de la batalla.